Per mi, al final, estem parlant de qualsevol acte de violència masclista que es pugui produir dins de l'àmbit laboral. La legislació i la jurisprudència, sobretot, han deixat clar ja que en el cas de l'assetjament sexual concretament no cal que hi hagi un comportament reiterat, per tant estem parlant de qualsevol comportament de naturalesa sexual que busqui l'objectiu o produeixi l'efecte de generar aquest entorn hostil, intimidatori, degradant o humiliant per la persona que el pateix. Per tant, parlem d'aquests comportaments sexuals que poden ser comentaris, mirades, poden ser fins i tot actes no verbals, estem parlant de missatges de WhatsApp, estem parlant de correus electrònics i finalment i en última instància els comportaments més greus que podrien ser tocaments, acorralaments, fins a arribar al que seria pròpiament l'agressió sexual, etc., quan parlem de tots aquests comportaments que es poden donar dins de l'àmbit laboral. Qualsevol organització que té dins del seu àmbit de responsabilitat persones treballadores té l'obligació de prevenir l'assetjament sexual. Bàsicament perquè l'assetjament sexual forma part dels potencials accidents de treball que podem tenir dins la feina. És a dir, la normativa de prevenció de riscos laborals entén que totes les empreses, organitzacions que tinguin persones treballant a càrrec seu han de garantir la salut d'aquestes persones, la seguretat i salut d'aquestes persones dins del seu àmbit d'actuació. Per tant, d'aquí precisament ve la necessitat que hi hagi una activitat preventiva per part de les empreses per evitar que es produeixin situacions d'assetjament dins del seu àmbit organitzatiu. D'aquesta manera, si s'acaba produint una situació d'assetjament dins d'una empresa, entitat, administració, serà en última instància aquesta empresa qui tindrà la responsabilitat respecte de la persona treballadora que ha patit aquest comportament. I per tant es podran demanar indemnitzacions, per exemple, pecuniàries, que és l'empresa qui les haurà d'abonar si s'acredita que dins de la pròpia empresa s'ha donat una situació d'assetjament. Si realment considerem que estem sent víctimes d'una situació d'assetjament sexual, les vies que tenim són vies diverses i que són exactament igual de legítimes per qualsevol víctima. És a dir, és la víctima qui ha de decidir quina és la via que la fa sentir més còmoda, més acompanyada a l'hora de poder posar solució a aquesta situació. En primer lloc tenim la via interna, mitjançant els protocols interns de prevenció i abordatge de l'assetjament, que totes les empreses han de tenir i que s'han de posar a disposició de les persones treballadores. Mitjançant aquests protocols el que es pot aconseguir és que es posin mesures internes per resoldre la situació, per exemple, que es pugui produir un acomiadament disciplinari de la persona que ha comès l'assetjament. També tenim la via d'inspecció de treball, de manera que inspecció pot acabar determinant que s'ha produït aquest assetjament i d'alguna manera posar multes a les empreses que han permès que es produeixi aquesta situació. Tenim la via de les demandes en la jurisdicció social, que permet a les persones víctimes o bé demanar una indemnització perquè se les indemnitzi per aquesta lesió que han patit dins del seu lloc de feina o fins i tot demanar que hi hagi una resolució indemnitzada de la seva relació laboral, és a dir, que elles vulguin deixar de treballar però vulguin que se les indemnitzi com si se les hagués acomiadat d'alguna manera. I finalment tenim la via penal. La via penal ens permet actuar directament contra la persona assetjadora. Sí que és cert que hi ha situacions d'especial gravetat, és a dir, aquelles situacions en què es produeixen agressions sexuals de caràcter més greu, en què pot ser bo en última instància interposar denúncies penals contra la persona que ha produït aquesta, que d'alguna manera ha comès aquest delicte i no cal passar abans per les vies prèvies com poden ser el protocol intern de l'empresa. Es pot anar directament a la via penal en aquestes situacions de major gravetat.